Sorgit del treball conjunt de tots els pastissers de Cardedeu, el torró de Borrego és ja un clàssic identificatiu del poble, que ha aconseguit unir tradició i modernitat. És un torró clàssic, clàssic amb una textura actual, perquè té una textura que es fon a la boca i que deixa un gust molt agradable, i el gust final que deixa, així com el torró de Llema, doncs deixa un gust d'ametlla, la llema i el torró, aquest deixa un gust net, es neteja la boca, una frescor en el paladar, que és diferent de tots els altres torrons. Vull dir que es fan torrons amb moltes definicions, però vull dir, potser aquest, amb una cosa tradicional, té la textura i el paladar de les coses més modernes que puguin haver-hi. Això s'aconsegueix mesclant els ingredients típics dels torrons, com són el sucre, l'ametlla i el fondant, que ara està tan de moda, amb borrego torrat i anís en gra. Saber veure quan té la textura adequada és part de l'èxit. L'acabat és també molt important, es crema amb una capa fina de sucre i una de rovell. Hi ha molta gent que l'ha provat, i així com hi ha gent que no li agrada per l'anís, per la raó que sigui, doncs hi ha molta gent que repeteix any rere any, repeteix i el compra, i a sobre doncs, li donen un valor, com li podem donar el torró de llema o qualsevol torró de xocolata. Fruit de les ganes d'innovar i actualitzar, n'ha sorgit també una variant, el torró de cruixent de borrego. Que és un torró de xocolata amb un farciment de borrego cruixent i amb una gianduja per sota i tapat amb xocolata. Una altra manera, doncs, de menjar borrego i torró.